Primera, la del 86. Medalla de bronze als Jocs Olímpics d'Atlanta, Sydney i Pequín. Segona posició en l'europeu d'handbol del 96 i el 98. I una de les estrelles absolutes de la selecció espanyola. Ell és Demetrio Lozano, un exemple per a molts nois i noies que practiquen l'handbol base. Yo creo que lo primero que tienen que ver es, bueno, que yo les sirva de motivación, ¿no? Que sus ilusiones por jugar a balonmano y por entrenar cada día y por pasárselo bien con sus amigos, pues aumente y que yo sea un pequeño aliciente en su motivación, ¿no? ¿Qué puedo enseñarles? Pues en una sesión, pues muy poco, ¿no? Lamentablemente, pero bueno, por lo menos verán, pues, ejercicios que hacemos o detalles que seguramente si los oyen de mí, pues les puedan marcar un poco más, ¿no? En la primera part de l'entrenament, les categories inferiors van dividir-se en dos grups i amb l'ajuda dels entrenadors del club, Lozano va fer exercicis diferents. Se puede complicar mucho, con más grupos de 4, grupos de 5, con lo cual hemos complicado, con más balones, con más, por ejemplo, la variable de antes. L'experiència del lateral madrileny és fruit del seu pas per als millors clubs, en el Barça del Dream Team, el Portland San Antonio o en el Kiel Alemany, on hi va estar 3 temporades. Demetrio Lozano va intentar contagiar les futures promeses de l'handbol amb disciplina i amb una classe magistral, segons els jugadors. Ha estat bé i ha estat divertit i hem après coses noves. Jo he après moltes coses, no sé, coses que no fèiem abans, doncs ara he après, m'agrada molt. Ha sigut molt bo aquest entreno i ha sigut millor que els entrenos que fem nosaltres sovintment. En la segona part, i amb l'ajuda d'un altre gran exjugador d'handbol, el cardedeuenc Jaume Fort, va organitzar l'entrenament dels cadets i juvenils, tant masculins com femenins. Uns exercicis de coordinació, velocitat i precisió en la passada. Un entrenament que també va ser l'inici d'un nou programa de televisió de Cardedeu que tindrà com a protagonistes i alhora realitzadors els mateixos jugadors de base de l'handbol Cardedeu.